no millora gaire, diria jo. Deus voler dir que no empitjora. Vinga, Tavi, hauries d'aprendre a gaudir dels plaers senzills de la vida. Com ara quins, fer mapes de suor sota l'aixella? Bé, jo pensava més aviat aprendre't les coses tal com venen. Allò que diuen, demà serà un altre dia, viu i deixa viure, i... Val més prevenir que cura. Oh, però quin avorriment! Què no donaria per ser en un altre lloc o ser una altra persona encara que fos un sol dia? Aquí no hi passa mai res. És en Terapups! Què? Què passa aquí? Ui, oh. Vinga, som-hi, nois! Som els Gaudí! Va, Eugènia, apanya't, que farem tard! Al, què fas com un estaquirot? Corre! Si no tens el dia prou fi, l'escola has fet un pitafi i a casa diuen no cridis, no hi pensis més i canta amb els gaudins. Sí! Gaudins, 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 són en Gaudí. Torna-hi de gaudins, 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 són d'en Gaudí, són els gaudins. Els Gaudins. Portarà cua. Ah, sempre és qüestió de mesura, oi? No plou mai i quan plou hi ha inundacions. Oh, pobret meu, pobret meu. Un moment estimes la vida i al cap d'un minut veus les estrelles. És una llàstima. Fa plorar i tot. Oh, el plou és la meva vida. La meva vida. Oh. És com si un remei de la mamama s'hagués escampat com un rumor amb una alta veu. Sí, potser és la lluna plena o el solstici d'estiu que s'acosta. El malson d'una nit d'estiu. Jo l'únic que sé és que en Tirafums Rallà m'ha agafat la Tavi, la Katxi ha agafat l'Alt, i que jo... Ai! Tinc un bony al cap. Però em sembla que sóc l'única esperança que els queda. Per tant, serà l'Eugènia al rescat! Ai, ui, però no sé com. Tinc molts plans per tu, bonica. Tu, Alè Pudent, tu tens plans? Si et penses que et sortiràs amb la teva i que tens ratpenats al terrat, deixa'm sortir, tros de totxo! Vull dir, sisplau, amable senyor, senyor tros de totxo, sisplau. Quaranta-u i quaranta-dos i seixanta terços. Oh! Uf! Oh! 805 dissetens, depèn de qui ho compti, no? I d'això... a què ve tot això? Prenúpcia, senyor. Com diu? Preparatius nupcials, senyor. No ho acabo d'entendre. Matrimoni, senyor. Casament. No fotis, tu! I què? Qui és l'afortunat? Creus que li agradarà, Martí? Em dic Martí. És el que he dit. Ha de ser tot perfecte per la més perfecta de les unions. Ha de ser tot perfecte per la més perfecta de les unions. Ah, una unió que canviarà la cara del món. Ah. Oh! Oh! Burro! Oh.
senyor Al, perdoni, senyor, on s'ha ficat? I aleshores en Tirafums ha sortit d'entre els núvols com un ratpenat de ciment sortit de l'infern. I jo he rebut un cop de puny al cap d'un vaixell submarí dirigit per la Càtia. Sí, molt estrany. Començo a pensar que potser aquell cometa que vaig veure ahir a la nit hi té alguna cosa a veure amb aquesta onada de... Esclar! Oh! Ai! Mira que sóc ruca. Però si aquest cometa no podia ser altre que el Bésame Mucho. Què? El Bésame Mucho. Bésame Mucho. El cometa Bésame Mucho. Mira. A veure... Un cometa únic que canvia conductes, bla, bla, bla. I que passa cada 153 anys, bla, bla, bla. I hi ha gent que no se'n recupera mai. Què? Mai? Bla, bla, bla. Provoca al·lucinacions freqüents. Dies de cabells rebels, de vegades dislèxia, bla, bla, bla. Oh, no! Estem perduts! Fes el favor de calmar-te, Eugeni. Nosaltres no tenim cap d'aquests símptomes. I pel que m'has dit, ni la Càtia ni en Tirafums tampoc. A veure, què més hi diu? Vegeu la nota a peu de pàgina A42 i un terç, paràgraf 9 menys 2, article 0. A veure què hi diu. Aquí. Sí, ja el tinc. Pot provocar una aguda i incurable bogeria d'amor. Incurable? Oh, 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 estem perduts. Hem d'anar a rescatar l'Al i la Tavi immediatament. Estic completament d'acord amb tu. Un collaret d'11 quirats cúbics de zirconi. Un xal de vellut i pell coríntia i el plat més fort. Tachan! Un castell de luxe. Molt bé, em dono. No sé pas de què em parles. Vinga, no siguis coqueta. No juguis amb els meus sentiments. No, de veritat. No sé de què em parles. Au, va, promesa, estimada. Sí que ho saps. De crear un lligam. Una unió en la riquesa i en la pobresa, en la salut i en la malaltia, etcètera, etcètera. Podríem parlar en privat un moment? Aquí estem sols, conillet meu. No, jo volia més aviat tenir un moment de privacitat amb mi, jo i mi mateixa. Pots concedir-me això? El que sigui pel meu terròs de sucre. Pensa, vinga, Tavi, pensa. Has dit el que sigui, oi? Sí, però una zebra amb quadres escocesos. Sí, és el que vull. Potser trigaré una mica a trobar-la, floreta de lotus meva. De temps en tinc. El que no tinc és una zebra amb quadres escocesos. El que tu diguis, bombonet. I si no trobo una zebra amb quadres, tindria bé un pomer amb gust de cafè amb llet? Ves passant sabates de ciment! Oh, oh, Treu-me d'aquí! Així m'agrada, que siguis una noia amb esperit lluitador. Com un mal esperit. Treu-me d'aquí, t'he dit! Senyora, ja arriba el segon plat. Oh! Perdona, xaiet meu, què deies? Que tu t'ho creus? De quadres? Per què sí que no hi passo? I el barret, què? Vull dir que on he d'anar? A un casament o a un enterrament? No
recordo haver-m'ho passat mai tan bé. Ni jo tampoc. No ets tan mala dona, tu. No entenc per què tothom t'odia. Per la teva manera de cuinar segur que no. Això ha sigut tot un banquet. Ei, i on és la teva mitja taronja? És una llàstima que es perdi tots aquests aperitius. I per sopar, que ja me'n moro de gana. Ostres, si jo fos ell, que no el sóc, em preocuparia de... Ei, per què em mires així? A mi no em toquis! Una mica a l'esquerra. No, a l'altra esquerra. Molt bé, aquí, aquí. I què? Què hi veus? Oh, la Tavi té un bon problema. Molt bé, passem al pla B. Llença la corda per sobre de la paret. No! Tota no! Ai, mare. Aquest cop m'he ficat en un bon embolic. I pensar que fa unes quantes hores em queixava que a Gaudini ja no hi passava mai res. Què no donaria per ser en un altre lloc? O ser una altra persona, encara que fos un sol dia? Si en Tirapums es pensés que m'ha guanyat, potser tindria una oportunitat de poder sortir d'aquesta. Però com ho faré, eh? I si pensés que realment vol ser dolenta, que vol ser una bona esposa per ell i ser tan dolenta com ell? Eh? Sí! Ei! Fumarol meu! Com pot ser dolenta? No hi he pensat mai. Què vols dir exactament? Vull dir que què s'ha de fer per ser dolenta? Per ser dolenta? Sí! Bé, per començar, has d'obeir les ordres del mal per poder vèncer la creativitat. Què? Pla B, primer salvem l'Al. Ei, un telescopi! Ostres! Sí, és una afició que tinc. Et fa res que hi miri jo? I ara, amor meu? Ostres! Quin munt d'estrelles! I avui sembla que hi haurà lluna plena. Que romàntic. Oh. I allà sembla un cometa. Oh. Oh. Esclar. És el cometa Bésame Mucho. Altrament dit, el cometa dels petons. Ei, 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 tranquil·la, noia. Que et trobes bé? Ei, vigila! Ei, ei, ei! No! He dit que primer havies d'obeir les lleis del mal per vèncer la creativitat. Ei, controla't els fums! A mi no em cridis! Només això? Que fàcil! Si hagués sabut que ser dolenta era tan fàcil o tan divertit, hauria sigut dolenta fa molt de temps. Amb la pràctica es millora. T'ho asseguro, fumarol. Seré més dolenta que la pell del dimoni. Gràcies a tu, esclar. Més dolenta que la Katia i tot. I no hi ha millor moment per començar que un dia de lluna plena. Vinga, fumarol! Oh!
l'Enciclopèdia Universal d'Encanteris. Va, home, no et pots quedar aquí tota la nit? Baixa, sisplau. Baixa d'aquí ara mateix, si no t'ho demano de genoll, si cal, Eugeni. Vinga, va, si no, noi, seré la teva millor amiga. Què vols que faci? Que plori? Molt bé. Content, ara? Això és una amenaça per la societat i hem de fer alguna cosa. I hem de salvar la Tabi d'ella mateixa. Ui, això no pot ser bo. Això és desastrós. Comença a agradar. Em sembla que em quedaré. Oh! Sí, és el que hi deia. Un cometa singular que escampa una bogeria d'amor incurable. I això no és tot. Et pot deixar els cabells indomables per tota la vida. Eh? Alguna cosa més? Oh, incurable no és prou. Estic segur que al llibre de la Katja hi havia una mena de fórmula màgica, però no sé si era una recepta, unes instruccions o una mena d'encantament. Hi ha d'haver una manera d'invertir l'efecte. Parlant d'invertir, també hi deia alguna cosa de lisdèxia. Vols dir dislèxia? Oh, ja hi tornem a ser. Pobre Tobi, que caram li pot haver agafat en Tirafums per enamorar-se'n d'aquesta manera? O a la Katja de tu. Atracció animal, potser. Invertir, atracció, magnetisme... Ja ho tinc! Eugeni, ets un geni! Som-hi! Treballar i no jugar fa que la Tabi s'avorreixi. No ho aguanto més. Tabi! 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 Que només hi ha una única manera d'invertir l'efecte del cometa. El dia del solstici d'estiu. Oh, i això és avui. Al punt just del migdia hem de fer servir un imant per girar l'estil del rellotge de sol perquè l'est sigui l'oest i el nord el sud i cantar alhora la fórmula secreta.
Oh, Watagu Sayam! Oh, Watagu Sayam! Val més que ho fem bé o la Tavi passarà a la història. Som-hi! Bo! Oh, Watagu Sayam! Oh, Watagu Sayam! Oh, Watagu Sayam! Oh, Watagu Sayam! Gira cua! Ha fet efecte! Em sento com si hagués saltat una tanca marxa enrere. Et trobes bé, tu? Últimament no semblaves el mateix. No m'ho recordis. Així, te'n recordes? Desgraciadament, sí. Jo també, sense rancúnia. Oh, de poc que no me'n descuido. L'anell de prometatge. Tenint en compte les circumstàncies, has estat molt galant. Tampoc no eres dolenta, vull dir bona. I ens veurem. Ui, la sorpresa. Ho sento. Amor meu. Fes bondat una temporada, ara. Mira, tot el que vull és ser la noia avorrida d'abans durant 153 anys més. Et trobes millor, Katia? M'estima, no m'estima, m'estima, no m'estima. M'estima! Auxili! Potser sí que és amor, doncs. Ja et fan les neurones, pots fer canvis, això s'ha...